Quan vaig rebre la notícia de que havia rebut la beca a la Caixa, la veritat és que simplement no m'ho podia creure, perquè jo m'havia presentat simplement per provar, però la veritat és que no pensava que realment me la concedissin, no? I realment era una oportunitat única d'anar a estudiar a una universitat amb la que sempre havia somiat a Londres i quan em van dir que sí, que era possible, que podria fer-ho, doncs simplement no m'ho vaig creure i vaig tardar un temps en assimilar-ho. M'agradava moltíssim la història, l'economia, el batxillerat i volia entendre per què havien passat les coses que havien passat i com podia ser que el món és com és. I em va semblar que les relacions internacionals era una bona manera de trobar respostes, que després el que passa és que t'acabes trobant amb més preguntes, no? Quan més avances. I diria que la no violència és com una manera o una eina que realment pot servir per transformar les societats i per transformar el món. I per això em sembla que és interessant. Doncs en la no violència, potser els models que sempre solen mencionar, no? Doncs tenim a Gandhi amb la independència de la Índia, o Martin Luther King en la lluita pels drets civils de les persones afrodescendents als Estats Units, organitzar activitats pels infants, ajudar amb el que es podia, si s'havia de construir una tenda, si s'havia de fer repartiment d'aliments, de roba, el que sigui. En perspectiva m'he sentit que vaig ser una mica com de turista del desastre, però alhora va ser com una experiència d'aprenentatge enorme. Sense anar més lluny, en el cas de Mòria, estàvem veient que vivien 13.000 persones amuntegades en un camp pensat per 3.000, sense accés a serveis mèdics, a més en el context de pandèmia global en el que ens trobàvem, sense accés a aigua corrent. Si nosaltres no volem que la Unió Europea tingui una política migratòria que deixa morir a les persones al mar, que tanca les persones en camps, a Grècia, etc. O sigui, el que hem de fer és moure'ns, o sigui, ser actius en aquesta transformació i demanar-la de forma activa. Com? Doncs informar-nos, formant-nos i després organitzant-nos col·lectivament per donar respostes. No? El que ens hem de fixar realment és com dintre de les nostres pròpies societats cada vegada més hi ha un conflicte entre aquells que defensen els drets humans universals de tothom i aquells que no. I que crec que com abordem aquest conflicte i com tractem aquesta qüestió dins de les nostres pròpies societats és el que realment ens hauria d'ocupar.